Comprar per internet és còmode, fàcil i sembla que les coses arribin per art de màgia a casa nostra. Les grans empreses ens han fet creure que els enviaments són gratuïts i inofensius, però aquest servei té un cost i un impacte. És possible fer enviaments de manera sostenible? 5 punts a favor d'una logística sostenible. Redueix la congestió urbana, és a dir, menys furgonetes, menys tràfic i menys gent discutint al volant. No genera contaminació acústica ni ambiental i fa les nostres ciutats més habitables. Reutilitza els paquets d'enviament i redueix els residus. Les caixes, com els gats, poden tenir moltes vides. Crea rutes de repartiment més eficients i promou l'ús de punts de recollida. En realitat, mai no ets a casa quan et porten els paquets, oi? Lluita perquè les treballadores tinguin unes condicions dignes. I sí, òbviament, això té un cost. La logística té un impacte en les nostres ciutats i en les nostres vides. Busquem alternatives. Treballem per una logística sostenible. Vídeo ofert des de la zona, que aposta per un repartiment de comandes al màxim de sostenibles, intentant cobrir l'última milla a peu en bicicleta o vehicle elèctric, gestionades per cooperatives i empreses d'inserció laboral, realitzat per persones que gaudeixen d'unes condicions de treball dignes, que prioritza els centres de recollida i la recollida a la botiga.